Ja no valen les excuses. No serveixen. No t'excusis dient que ets dèbil o que ets lenta. No t'excusis quan diguis que ara no pots o que no estàs inspirat. I no t'excusis dient que et fa pal o que no t'agrada suar. No diguis que tens altres plans o que t'encantaria, però no pots. No posis excuses quan està plovent o fa vent o quan dius que passes perquè està jugant a la Play. No serveixen les excuses quan dius que no se't dona bé i que estàs massa gran. No diguis que no estàs inspirat. No ho tornis a dir. Estic massa gran? Estic acabat? No posis més excuses. No serveix. Ja no valen. Quantes excuses et vols posar? No posis més excuses. Aquest diumenge 24 de març vine al Cross de Santa Oliva. No posis excuses.